el meu oncle i el seu amic, que eren excursionistes de sempre, i catalanistes i tal. Quina desolació. I aleshores recordo que li costarà molt, em deien, refer això. Aleshores, jo crec que els objectius de Catalunya, no de tots plegats, els uns dels altres, de més enllà, els uns més cap aquí, els uns més cap allà, els uns més encerts, els altres no tant, però fins a terme, l'objectiu de Catalunya ha estat refer allò que s'havia destruït. Algun d'aquests anies una mica millor. Hola. No ho sé, jo vaig fer amb aquest. No, però... Sí, millor. Ja soc. Ah, mira! Hola, Rosa. Rosa, amb la goma potser millor, no? Sí, Doncs llavors diu... Doncs què heu dit? deixava 3/4. Ja molt enredat, Aquesta vista és manca. A vegades que ho intenten. El problema està com serà, no? Baixar. Sí, Joan. Uns 800 metres, això, em sembla. Això 1.000 metres. No, de longitud. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. I de dintre us agradarà molt, també. No, que... Va, mare, amunt. Vinga. Ah, qui és vostè? Va, amunt. Per la cartera, el turó de l'Home i fins a Santa Fe. Sí. Bon dia. Molt bé aquest camí, aquest trosset, Si l'alçada recorda el camí. Això. Sí, on s'acaba l'asfalt, diguéssim. I acompanyat d'un jovenet. Des de la vessant de... No, allò d'allà és Bellver, oi? Pere, el que fa més muntanyes el Guillem, però el Pere també en fa molta. Va ser diferent. Visualitzi. Vaig pensar, saps què? Jo puc no sabia res. Si no en arribes a enviar, ja no... No tinc molta il·lusió. Aquest estava aquí perquè... La carena aquesta. La faré a París. Llavors van... Veu tu, Euric. No, mira, para, aquesta te la guardarem per tu, per això. Sí, és fresca, que guardeu. Aquella sí. Tothom pot amb un robolar, quan cau. Oh, i tant. No els vol, ni oferta, no els vol. No els vull. I després ara pujar per la porta. A Marià les és per aquí? Vols seure? I vostè... Hauria part de la més que hi ha. Temporal sempre l'hem hagut de passar, però finalment, tot i estar en aquest període de nova, no sé si diem això ja, no sé com dir-ho, aquesta nova realitat, que som autònoms i ens dediquem a treballar els caps de setmana amb el turisme, per la presentació no podré quedar després de la visita. Que properament la Generalitat aprovi el tan reclamat Mascaretes, amb precaució de fer inclús de fer les visites, això el director ja us explicarà. amb l'equip servei de catalogació i conservació de monuments. D'aquest conjunt monumental no se'n surt res més i a partir d'aquí, l'any 2010 es va fer el pla director, que va ser un instrument que ens vàrem dotar entre tots, les esglésies romanes,
romàniques, el naixement i consolidació d'una llengua, d'un país, d'una nació. És algo que molta gent s'identifica, no? És un tema importància a nivell tant geogràfic, geodèsic, com cultural i patrimonial. No? Les orugues, que eren com unes carretilles que porten com una oruga, i amb això pujar i baixar, pujar i baixar, pujar i baixar. Aquí darrere hi havia una gran quantitat de material, tot s'ha fet amb el material que hi havia aquí. Satisfacció, quan al cap de 6 anys, molts anys, vaig tornar aquí i vaig trobar doncs, que el país s'havia de fer. El que no s'havia de fer era això. I la faci bé, doncs, jo ho vull veure. I per això vaig demanar a un parell de fills meus, quants ho vull? 4. I la meva dona, Hola. I uns quants amics meus que també tenen relació amb el Tagamanent i que sap una mica d'aquesta explicació que jo això faig, que el Tagamanent una mica com a símbol d'aquesta reacció que ha fet que el país durant 60 anys doncs hagi fet aquest canvi i l'hem fet entre tots i hem d'estar contents i no val la pena que ens tenim masses pedres els uns contra els altres perquè l'hem fet tots. Bé, doncs ja, això. Bé, per tant, és hora d'anar a